Les muscleres extra grosses, tardor de 87. Que no tornin mai, mai. Rentinats incomprensibles que recordes amb horror. Que no tornin mai, mai. Les xancletes combinades amb aquells calcetins blancs. Que no haurien de tornar mai. I amb la nova llei de residus, la moda del plàstic en serà una més. Adéu, bosses no reutilitzables. Productes d'un sol ús que tarden 500 anys a desaparèixer. Nasti de plàstic. Amb vasos i microplàstics que contaminen la mà. Arrivederci. No badis. Entra al web que apareix en pantalla i descobreix les alternatives sostenibles que mai no passen de moda. Passa del plàstic.